Avui us vull parlar d'un anunci electoral de Collboni, dels socialistes, recordem, del partit que va donar suport al 155 al Senat, que és un anunci en què totes les persones que hi apareixen, excepte una d'elles, que és una persona gran, parlen en castellà. Només n'hi ha un que parli en català. Això no és casual, és del tot premeditat. La idea que es vol donar és que el català és una llengua prescindible, és la llengua del passat, una llengua feble, merament decorativa. I per què els socialistes poden fer un anunci insultant com aquest ara mateix? Doncs perquè Esquerra i el PDeCAT i Junts per Catalunya, el món convergent, ho han permès, perquè s'han rendit, perquè en lloc de donar a la nostra llengua tota la força, com fa qualsevol ciutat o qualsevol país que creu en si mateix, que pensa que pot aportar alguna cosa al món, es dediquen a ignorar-la o a menystenir-la, com hem vist aquests dies en debats electorals en què tant el candidat d'Esquerra com el de Junts per Catalunya o del PDeCAT canviaven de llengua perquè uns deien per educació i els altres perquè les llengües sirven per a comunicar-se. Els únics que tenim clar la força i el paper fonamental que té la llengua i la ciutat i d'allò que podem aportar al món connectats amb nosaltres mateixos som la candidatura sorgida de les primàries. Barcelona és capital. Alliberem-nos.